Bé, avui hem rebut aquesta certificació com a cas. El cas funciona des de l'any 1986, per tant té una trajectòria important atenent sempre les persones que més ho han necessitat a nivell del territori, i avui se'ns ha atorgat aquesta acreditació que ens posa també, que posa en valor la feina que s'està fent des d'aquí. Per tant, jo com a alcaldessa i també com a presidenta de Tortosa Salut, felicitar a tot l'equip que forma part del cas, també als equips de l'Hospital Verge de la Cinta, que també estan amb col·laboració contínua amb el cas per tal de poder arribar a aconseguir aquesta acreditació, perquè realment veus com aquesta feina que s'ha anat fent al llarg d'estos anys, ara amb aquesta acreditació es veu absolutament compensada i valorada, i per tant que tenim la sort de tindre excel·lents professionals aquí al territori, i per tant el que pertoca avui és un dia d'estar contents i sobretot de felicitar els professionals que ho han fet possible. Bé, com sabeu, un dels objectius de salut més importants que tenim és el control i l'eliminació de les malalties infeccioses. Una de les malalties més rellevants dels últims anys ha estat l'hepatitis C. L'hepatitis C té un tractament curatiu, i això molt poques vegades ens passa en salut. I per tant, el que hem fet és un pla estratègic per eliminar l'hepatitis C d'acord amb l'Organització Mundial de la Salut, amb la idea d'eliminar-les com un problema de salut pública abans de l'any 2030. Tenim diverses estratègies per fer front. El diagnòstic i el cribatge en població general a través de la primària, el diagnòstic i tractament en poblacions molt particulars, com homes que fan sexe amb altres homes, migrants procedents de països d'alta endèmia, persones que estan ingressades en presons, que també tenen una prevalença més elevada, i, com no, usuaris de drogues. Aquest és el col·lectiu probablement que avui té una major incidència i una major prevalença de l'hepatitis C. I per fer front a aquesta problemàtica vam crear en el seu moment una estratègia dirigida a aquest col·lectiu. Aquesta estratègia, que en anglès es diu test and treat i linkage to care, és a dir, diagnosticar i tractar el més a prop possible d'on veiem, d'on tractem, d'on seguim aquestes persones. I on ho fem, això? Ho fem en el cas. Per tant, què hem fet? Un projecte en el que unim els esforços del cas en el diagnòstic i en la cribatge, també l'acompanyament del servei de farmàcia en el tractament i el servei de digestologia corresponent de l'hospital, que ens ajuda plegats a que no sigui el pacient el que viatja de primària, especialitzada, a digestologia i a farmàcia, sinó que siguem tots els elements de salut els que treballem conjuntament per oferir-li en el mateix lloc i en un lloc el tractament. I això és el que avui hem reconegut aquí, una certificació que hem anomenat Excelentes, que ha complert un conjunt de criteris, concretament 22, que han estat auditats i que han complert aquestes condicions. I hem otorgat al cas aquest reconeixement a tot un treball que va fent, com deia molt bé l'alcaldessa, des de l'any 46, ai, perdó, des de l'any 86, perdó, i que avui ens el fa més visible. És un treball moltes vegades silent, moltes vegades sense la projecció d'altres àmbits de salut, però en canvi d'una importància cabdal per fer front a una població tan vulnerable. Nosaltres sempre diem aquella frase de que ningú es quedi enrere, i el cas ha contribuït a que ningú es quedi enrere. Nosaltres des del Departament de Salut, doncs, molt orgullosos, felicitar evidentment el cas per aquest assoliment. Aquesta acreditació jo crec que posen de manifest el que realment com a territori tenim que treballar, que és aquesta coordinació a nivell territorial pel bé de les persones, i jo crec que s'aposta clarament pel model d'atenció més digne, més individualitzat i més centrat en la persona, que és el que ha de ser el futur del model de la salut. I a nivell de territori demostra i és una manera també d'expressar que a nivell dels professionals tenim excel·lents professionals i podem destacar a nivell de salut al territori.